tio. Això és el més maco, tio. Qui creus que guanyarà Trump o Kamala? No ho sé, i m'és igual, tio, la veritat. Sí, perquè jo vull que aquest país rebenti ja, tio, i ens deixin de follar el cap, tio. Ja tu ets molt anti-USA. Sí, no? Sí, perquè és que són molt pesats, tio. Ja portem, des del Pla Marshall, tio, que ens estan rentant el cap aquesta penya, tio. Jo no vull veure Friends, tio, a mi m'és igual Friends, saps? Jo no vull la seva cultura de merda. La música, vale, te la compro, hi ha música guapa, però no sé, tio. És com... Em fa gràcia perquè la penya racista te diu que els hi fa por que vinguin els moros i tal, i te munten alguna mesquita on hi ha comunitats totxes, però no es queixen dels putos americans que ens han estat com rebentant la nostra cultura i donant la seva cultura des de fa un puto segle quasi. Però perquè són blanquitos, tio. Ja, tio. I et sents identificat. I a Barcelona igual. Qui ha transformat Barcelona ha sigut la immigració rica anglosaxona, tio. No els pakistanis que han muntat un badulaque, saps, tio? Bueno, que també, perquè han rebentat les botigues locals, però bueno. Però em fa gràcia que no se salva ni Dios. Em fa gràcia que et queixis per un tipus d'immigració, però és que, tio, culturalment ens han rebentat aquesta penya, tio. Els anglosaxons, tio, és el pitjor que hi ha, però fan molt bona música. I això és una contradicció amb la qual i abans feien bones pel·lis. Estic molt còmode. Ara ja no, però feien bones pel·lis. I també, no et passa, però a mi Amèrica d'alguna manera estranya em recorda molt a Espanya, saps? Aviam. No sé per què, com pels personatges que hi ha i tal, saps? Sobretot quan... Però com què vols dir, aviam? No, doncs quan veig... Perquè hi ha com els fatxes, saps? No sé, clar, trobes equivalències. O sigui, trobo moltes equivalències. Què seria un redneck a Espanya? Pues... Aviam. No, se m'acudeixen coses que no puc dir. No sé, un andalús de Vox. No. Un trainer de ioga de Califòrnia, quin seria l'equivalent d'aquí? Hòstia, d'aquests hi ha uns quants, tio. D'aquest seria com un... És el mateix, simplement han vingut a viure aquí seria com un argentí entrenador personal, també. dietista o alguna cosa així. Un argentí que et fa coaching, no? Sí, amb coleta i tot catxes, i amb samarretes molt apretades. És veritat, sí. I ara fem-ho al revés. Aviam. Un convergent boomer de Catalunya, quin seria l'equivalent? Jo crec que seria... Típic republicà, no? Sí, tu creus? No, seria... En Dick Cheney. Seria una Karen. No, sí? No? Jo crec que va per allà una mica, Una Karen seria la tieta catalana, no? Exacte, sí. Però jo em refereixo a aquests pringats que veus per aquí... Què vota la tieta catalana? Aquests pringats que veus a la Diagonal i Passeig de Gràcia... La tieta catalana però seria Esquerra Republicana, no? No. Sí? Són fans de l'Estut Mas. Ah, tio. Sí. Tieta catalana... T'ho dic per experiència, tio. També tinc experiència, collons. Jo he vingut a casa meu i són junters. Són junters. Sí. Però jo em referia més al perfil d'això de... Saps aquests matats que veus aquí entre setmana que van amb l'americana i els pantalons de traje fent veure que són importants en plan parlant pel telèfon amb corbata? Tio, igual tenen una reunió o alguna cosa i jo què sé, estan allà... No ens fan falta, tio, i els hem de mantenir. I aquests serien els del Partit Republicà, no? En plan, el típic senador tot reventado gordo amb casos de pedofília i coses així, no? Sí. No sé, jo crec que hi ha més similituds de les que ens pensem, tio. I tant. Perquè culturalment estem invadits per ells, tio. Sí, no sé, suposo també per això, però jo crec que ja de fàbrica també hi ha similituds. Perquè crec que els americans tenen com un rotllo una mica així de... No s'assemblen tant als anglesos. No, perquè tenen un poc de tot. Tenen una mica de tot. Sí, és com que estan totxo, jo crec, saps? No són com els noruecs, no són com els alemans, els americans. Jo crec que tiren més com... Si tu compares amb un país d'Europa, jo crec que tiren més com cap a Espanya, saps?
una mica d'alguna manera de caràcter i tal. Potser a Texas sí, no? Però... No sé, tio. Jo vaig anar a Amèrica i la penya et diu coses tot el rato, saps? Ja, són uns turres, no? Són molt turres i sí. Que aquí no ho som tant, però a Espanya la penya també és com... Estàs per allà i et parlen, saps? Ja. Perquè aquí som més tallats, però no sé. I és curiós, tio. És com... Jo me'n recordo estar en una gasolinera esperant i el tio del darrere en plan, tu d'on ets, tio? No sé què, saps? Sí. O estar-me en un hotel, vaig a un hotel que hi havia com lavabos compartits i estava rentant-me les mans pel matí o les dents i el tio del cantó en plan fent-me xistes, saps? És que jo crec que és en plan, una esfera cultural que la seva pròpia els seus tòpics se'ls han menjat ells mateixos, tio. Sí, una mica, sí. Com que és com han viscut només per la cultura manufacturada de la tele, tio. Yeah. S'han tornat locos tots, tio. I tenen armes nuclears. Sí. Not cool. I van amb pipes pel carrer també, això està guapo. Depèn d'on. Depèn de l'estat. Està curiós. Bueno, no, però crec que la majoria, no? O no? A Texas segur. Bueno, no tinc ni puta idea, la veritat. Texas. Bueno, saps que l'altre dia... T'imagines morir com... Perquè estàs en un supermercat i un gordo d'aquests amb una mobileta et carda un tiro. Sí, i l'últim que veus mentre t'estàs desangrant és... Hòstia, de terra és com... Un tio que s'acosta cap a tu... Fent marxa atrás. Fent... I et diu en plan... Algun plan... You had it coming, son. Oh, that's what you get. That's self-defense. I després pilla un atac de corisme. Això ha passat, segur. Segur. Sí. Pues el que et volia explicar, perquè aquesta setmana vaig anar a un bolo de Maries. Aquestes que... Jo vaig a la Marta que penjava l'història. Què fan aquestes? No, és una banda. És clàssic, no? És una noia que canta i després com... És que no sé ben bé com és la distribució. No sé si és ella amb el seu nòvio que fan les cançons i després tenen una banda o realment és una banda sencera. No sé ben bé, però bueno. La cantant és com la diva principal, diguem, i s'ha endut tot el protagonisme, que és com puertorriquenya. I canta en anglès però té algunes cançons en castellà i tal. Res, va estar guai el concert, van tocar bé. Però hi va haver un moment que em va fer molta gràcia perquè la tia es va baixar de l'escenari i es va ficar com en el públic i hi havia bueno, estava sold out a Razmataz, vull dir que tenen tirada i la penya pues, estava ja cridant i tal, però literalment la gent de primera fila, tio, o sigui, va fer així i va ficar com el mòbil entre la seva puta cara i la de la cantant, saps? Per fer un vídeo de merda. Bueno, és lo típic, no? Ja, però... O sigui, és lo típic quan estàs a un festi, saps? O quan estàs una mica lluny, però quan la penya... O sigui, no sé, tio. És que si tu estàs a primera fila... Imagina't tu, per exemple, ara que anirem a veure Oasis, al juliol, vale? Tu imagina que estàs a primera fila. Nice. Nice. Serà molt loco. Serà una locura. Vale, anirem a la grada, però tu imagina't que estem a primera fila, vale? D'alguna manera que vam allà. I baixa el Liam Gallagher. I es fot allà davant teu, saps? Tu què fas? Com a mínim el pilles per la petxera, no? Vull dir, no, l'últim que faràs és treure el mòbil en aquell moment. Ja, però, no? Tio... No sé. El contenido és contenido, saps? Ja, tio, però no és una mica trist, tio. Bueno, jo crec que, de fet, és una... Tu no rebentis la taula. Perdó. Que això... És una reflexió que va molt en la línia del que estava dient abans, no? Culturalment, qui ens ha influenciat? Qui s'ha inventat la puta merda dels smartphones i aquestes coses, tio? Els retrasats de Silicon Valley, tio. Qui està tot el puto dia allà amb els mòbils fent l'imbècil quan passa qualsevol cosa als americans, tio? Pues nosaltres, com que som burros, els copiem i passen aquestes coses. Ja, no sé, jo crec que prohibiria els mòbils, tio, en els directes. L'altre dia vaig veure un vídeo d'en Nick Cave que deia com, vinga, treu el mòbil i feu tots un puto vídeo ara i no vull veure un puto mòbil d'aquí 10 segons. Pues clar que sí. És que jo els prohibiria com a la vida real. O sigui, jo t'ho juro que crec que haurien de ser il·legalitzats perquè és que són
se sap que són dolents i no es fa res per... Sí, però m'has enviat 70 reels en 2 dies que tinc que veure, Sí, perquè jo, en el fons, és com... Soc víctima de les circumstàncies, saps? És a dir, vale, no voleu fer res per arreglar aquesta puta merda de situació. Jo ja ho saps, que jo he tingut èpoques que no tenia smartphone. El que passa és que si en tinc i el meu algoritme està loco i me passen coses tan guapes... És que tens l'algoritme molt refinat, tu. Sí. L'he entrenat, que flipes. Tu, n'hi ha un que t'he passat però no el deus haver vist, que és increïble. És un vídeo d'un tio que està al cotxe i sona la cançó de Kingston Town de V40. No sé quin és. Vale. I està, és com un vídeo d'un tio que sembla com un protagonista d'una pel·li dels 80. Samarreta com hawaiana, amb el petxo allà així obert, repeinado enrere, cabell llarg, un bronzejat que té càncer de pell segur, saps? I és com... En el cop hi ha com un tio així, és com tot afro i a darrere un calvo i estan com anant amb un Maserati a tota hòstia i van a una festa en un restaurant o alguna així i després... És com... Aquell vídeo mola molt perquè és com està fet de vídeos amb la cançó per sobre i després de fotos. I després de sobte comences a veure fotos de la festa i te n'adones que el tio està en cadira de rodes. I és com... És molt misteriós, està plegat. Però és que no sé com explicar-ho, però hi ha vídeos que estan fets d'una manera que ja veus que tenen com una estètica i una textura com de boomer, però que té... Ja, aquest és el teu nicho, és un nicho que et mola a tu, tecnologia Sí. i intenta com fent contingut que li mola com en la seva franja d'edat. Sí. I per nosaltres veure que és com no està dirigit a nosaltres clarament, saps? I clar, quan ho veus com està fet, a mi em fascinen les formes, tio. És diferent, saps? És com els vídeos aquests que fan els boomers de com una recopilació d'un viatge o alguna cosa així o de qualsevol cosa. I et fiquen una cançó de CDC per sobre. Sí, i fiquen fan el vídeo, lo típic amb una app que fiques les fotos i et diu fes-me un vídeo amb això i tu fas sol i tu tries la cançó i ja està, i van passant, saps? Sí, és com, això és el post, m'ha quedat increïble. És que és així, tio. M'ha molat molt perquè li he passat a l'Eudal i l'Eudal m'ha dit tu, aquest tio està fet de cocaïna. I és una molt bona definició, saps? És un paio que... no sé, l'has de veure, tio. Fa molt de gràcia. Però has entès la idea, no? De la mateixa manera que també els zoomers tenen com la seva estètica, saps? Sí. Està guai, però l'estètica boomer, tio, em flipa, tio.